zones de Villaret. Personalment les músiques m'agraden gairebé totes. Aquest ball és de 64 temps, 2 parets, té 2 restats i un tap. Comencem. Amb la dreta, davant piquem, enrere piquem, costat piquem, costat piquem. Bàsic acabat en punta. Bàsic, 2, 3, punta. Volta de bàsic. 1, 2, 3, ajunt. Amb la dreta, piquem i esquerra. Patada, patada dreta i el mateix amb l'esquerra. Piquem. Amb l'esquerra farem taló, punta, un quart amb el taló i un flic. Pas arrossegant, pas arrossegant, pas, ajunt. Farem una seqüència molt de la Neus també. Obrim, creuem, creuem, obrim, creuem, creuem. Davant, girem i amb la dreta començarem una V baixa. Obrim, obrim, tanquem, tanquem i un jasmos. Jasmos, 2, 3, piquem. Iniciarem un bàsic amb un quart de volta cap a la nostra dreta. Bàsic amb un quart, piquem i obrirem. 1, 2, 3, ajunto, obro, pico i 1, 2, 3, ajunto. S'ha acabat. És així de senzill. Farem aquesta paret. Són davant piquem, enrere piquem, costat piquem, obrim, piquem. Bàsic, 2, 3, punta, volta de bàsic, ajunto, piquem, patada, patada, piquem, taló, punta, un quart, flic, pas arrossegant, pas, piquem, obro, creuo, creuo, obro, creuo, creu, pas mitja volta, obrim, obrim, tanquem, tanquem, jasmos, 2, 3, piquem, bàsic amb un quart, piquem, 1, 2, 3, pico, pas, ajunt, i 1, 2, 3. Al final de la primera paret, abans de començar la segona, o sigui, de cara a la posada, farem el tac. El tac és tan senzill com un fuet. Davant piquem, enrere piquem i tornaríem a començar. A la setena paret farem només 24 tirs. A la paret inicial. Farem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i tornaríem a començar. Sí? El segon és a la paret oposada i només farem els 8 primers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i ho tornaríem a fer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i un bàsic, 2, 3, al final, sí, quan fem bàsic amb un quart, pico, ara mateix no sé si. 1, 2, 3, pico, girem i piquem. I s'ha acabat el ball. Anem a ballar-lo. Molt senzillet amb una just keeps rolling on as it rain plays us a love song. We both have a lot of things we gotta do, but today let's make it about me and you. I know you got a lot on your
yourself unwind. Consider having nothing can be put on hold. And let's light up a candle just to watch you glow. The only thing better than the sun's gonna raise is you leaning into my ear to say, hey baby, let's lay and listen to the rain fall down while our hearts pound. This feeling I get when I'm by your side, girl, it drives me wild. You tell me everything that you want me to do, so I can take care of you. Well, that thunder just keeps rolling on, as the rain plays us a love song. I know that sun will be back tomorrow, right until those storm clouds blow away. Baby, let's lay and listen to the rain fall down.